Avui farem una recepta senzilla, molt senzilla, quasi tant com fer un cafè amb llet. Farem una sopa de farigola i la farem en 5 minuts i amb 2 o 3 ingredients. Una sopa tradicional de la cuina catalana, de la família de les sopes de pa, de les sopes d'aigua, també dites sopes de pobre. No per això menys gustosa i menys saludable. I ho farem amb la farigola. Aquesta la vaig anar a comprar ahir a la tarda. Avui la posarem al foc. Què us sembla? Fem una sopeta? Anem. Vinga, comencem per posar l'aigua a bullir al foc per fer la infusió. Calculeu un quart de litre per cada plat que vulgueu fer. D'acord? La posem al foc, engeguem el foc i quan bulli, doncs com totes les infusions. Ja tenim la farigola preparada, la que vulguem ficar, la quantitat, un manat, jo faré per mi sol, en tinc prou. Remenem una miqueta, que arranqui a bullir, ho deixem bullir 1 minut o 2, no cal més, i llavors immediatament ho tapem en un plat i deixarem reposar uns 10 minutets. Vinga, ja ho tenim. Traiem el plat, mireu, veieu quin color verd que ha agafat ja la infusió? Ja ho tenim, això. Ara la passarem per un colador, amb un casso o amb una jarra per trobar totes les branquetes i la mantindré ben calenta. Ja podem anar per muntar el plat, mireu que ràpid que ha anat això. Un rovell d'ou, jo ja el tenia aquí preparat, hi ha qui li fica un ou sencer, a mi no m'agrada, trobo que és massa ou. Amb un rovell ja més que suficient. Posem unes torradetes que ja hem torrat i hem fregat amb una mica d'all, si ens agrada. Si no ens agrada l'all, no li posem all, però aquestes estan ben fregades. Posem 3, 4, 5, les que ens agradi més. El pa del dia anterior. Una mica de sal i ja tenim el plat fet. I aboquem un bon raig d'oli d'oliva. Això és imprescindible, un bon oli d'oliva, imprescindible per aquesta recepta. Posem 4 branquinyons a la farigola, més que res per fer bonic, que se vegi després en el plat. I ja ho tenim fet, mireu que ràpid. I ara aboquem la infusió amb una gerra ben bonica. Això ho podem fer a la taula, davant dels comensals. També podem canviar la infusió per una de menta, i tindrem una sopa més aromàtica, o també podem posar el brou resultant de bullir la grana, mongetes, cigrons o bròcoli, o qualsevol altra verdura que ben bullit. Tot serà bo. Però també un bon brou de pollastre, i ja serà una sopa més contundent. I per què no un brou de peix, o de peix i marisc? Llavors ja serà quasi luxós. Només tenim que remenar per coure l'ou i lligar la sopa. I ja ho tenim. Boníssima. Què us ha semblat? Ràpid, no? I molt bo. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted